L'espai familiar és un servei que està vinculat al Craeton Inglès i que té com a principals objectius dos. Un seria com intentar aconseguir el màxim benestar dels infants, que això moltes vegades també passa per ajudar els pares també amb el seu benestar, i per una altra banda, l'altre objectiu principal és com facilitar el vincle i la relació entre els pares i els infants, que sovint està molt danyada. Hi ha uns objectius comuns que tots volem, que és ajudar-los en la seva educació i que ells també són partícips d'aquesta educació, pese a que no estiguin amb ells. Llavors, el nen tendrà a pensar que el culpable de no estar a casa és ell. Quan els pares li donen aquesta possibilitat de dir-li que ell no és el culpable, si ho diu el seu pare o la seva mare, això és un canvi. Aquestes preguntes incòmodes de quan sortiré, per què estic, què he fet jo per estar aquí, és a dir, donar-li resposta des d'una postura d'acompanyament a les famílies a aquestes preguntes que són bastant incòmodes en quant a lo pulsional, en quant a lo emocional. Bàsicament treballem a través de tres eixos. Un seria el treball amb els infants, l'altre eix seria el treball amb els pares i les mares, i el tercer eix que seria el treball conjunt d'infants i adults, que en diem més intervenció familiar. Aleshores, una mica des de l'espai familiar, el que intentem és facilitar i ajudar-los en el seu màxim benestar. Això passa, per una banda, per un benestar emocional, però també és un benestar en relació a la seva família i un benestar relacional, que aprenguin a relacionar-se d'una forma adaptativa i òptima, tant al centre com fora del centre.